L'alcaldessa de Roses, Montse Mindani, i el director de Banca d'Institucions de CaixaBank a Girona, Ferran Llach, han signat avui l'acord per a l'aportació anual que la Fundació La Caixa fa a l'Ajuntament de Roses per tal d'ajudar a millorar i potenciar els serveis que l'àrea d'acció social dona a la població més vulnerable del municipi. L'aportació d'aquest 2021 ascendeix a un total de 5.000 euros que seran destinats a sufragar part de les despeses de mobiliari i equipació del centre obert, que ha d'entrar en funcionament ben aviat a les aules verdes del primer pis del Mercat Cobert. Teníem mobles de l'Ajuntament, per taules i cadires i estanteries que podem aprofitar, però això va adreçat a infants i, per tant, hem de comprar uns mòduls que són de colors i que s'adapten, que fan diferents formes, que es poden tombar i fer d'estanteria, que donar una mica de color a aquelles aules. Un entorn més agradable. Un entorn més agradable, perquè el que tenim és purament mobles d'oficina. El Centre Obert de Roses ha de ser un espai de trobada d'infants d'entre 6 i 12 anys en risc d'exclusió social destinat a potenciar el seu desenvolupament personal, la seva integració i l'adquisició de coneixements bàsics a través d'una vessant socioeducativa. L'aportació econòmica de la Fundació La Caixa permet l'adequació i la compra de mobiliari per les aules del centre.